acabo de sortir de Castellfollit de la Roca i ara ja sí que ja és Pirineu puro i duro, paisatge de muntanya guapíssim. Ara fot una rasca, he sortit amb mania curta, he hagut de parar a posar-me els manguitos. La temperatura marcava 17 graus allà al bar on hem pres el cafetó i ja ha baixat 3 graus i segueix baixant això. 13, bueno, no sé, perquè fot una rasca brutal. Sort que em toca pujada i que no hi ha núvols. Espero salfar-me ràpid. Avui, què toca avui? Veurem Veget, pujarem al Coll d'Ares i després ja Sant Pau de Segúries, Sant Joan de les Abadesses i Ripoll. I vaja, el que també és veritat és que comença a notar el cansanci d'ahir. Ahir va ser una pallisseta important. Mireu quin paisatge. Tot i els 13 graus i pico que fa, ja no tinc gens de fred. Amb aquestes rampetes que hi ha entre el 6 i el 8%, estic pujant a Oix. Hosti, em sembla que aviat paro a treure els manguitos. Mira que guapo. Caminant pels meus racons, que sovint em porten a llocs nous, allunyats d'allà on vaig néixer. Avui trio el camí més llarg, potser de nit no el sé trobar, haureu d'acompanyar-me. És que és espectacular. Hi ha aquesta llum. I aquí no és llum. És que mireu això. Quin goig. Quin goig. Uah. 10%. 10%. Ai, mare, també van 3 quilòmetres. 3 quilòmetres al 10%. Take it easy, nen. He descobert mons nous, senzilles formes de pensar, d'imaginar dreceres. Per un mateix camí, tota una vida i endavant, la cançó ens espera. Desperta, respira, agafa l'aire per cridar, revolta, somnia. Avui començo a caminar, desperta, respira, agafa l'aire per cridar, revolta, somnia. Avui tot és començar. Avui tot és començar. Què esteu fent, una ruta per aquí? Sí, estaremos aquí. Ah, per baixar? Amulló. ¿Que habéis salido de aquí de hoy? Sí. Ah, muy bien. De Lloret. Está bien, una pasada, ¿eh? Espectacular de Turillo, pero... ¿Tú lo debes ir particular? ¿Tú lo tienes? No lo conozco, pero no, yo es la primera vez que vengo por aquí, que no soy de aquí, estoy haciendo una ruta, yo vengo de Terrassa. Pero sí, aquí el GPS me marca el nivel. Pero bueno, de mica en mica. Venga, que me voy regulando.
se senten les campanes dels poblets per aquí, al fons, fluixet, una passada. Quines ganes tenia d'arribar a la muntanya. Estic disfrutant que no vegis carretera, estreteta, corba, rampes dures, ni un cotxe. Uah, i plaer. Quina delícia! Sobretot perquè és el començament i que estic fresc. Quan arribem al Coll d'Ares ja veurem amb quantes forces arribo. I que guapo. He anat seguint el fil, aquell que explica d'allà d'on vinc en paraules d'un jove poeta, i no deixar-lo estar. Passo sobre el riu del que em vas parlar, del camí cap a València. Perquè hem de ser el camí, instrument de lluita afilat, antiga porta ben oberta, i no deixar-ho estar, i gaudir-ho amb la gent i amb els companys. Ahir el vent a mi m'ho deia: desperta, respira, agafa l'aire per cridar, revolta, somnia, avui començo a caminar. Desperta, respira, agafa l'aire per cridar, revolta, somnia, avui tot és començar. Acabo de fer una baixada llarguíssima, m'he quedat glaçat, m'he pelat de fred, he tornat a pujar els manguitos i m'ha agafat un fred, la bici s'embalava i no he pedalat, de cop i volta acaba la baixada i ala, rampotes a l'11 i el 12%, queden les cames entumides del fred que agafes baixant. Surt el paisatge paga la pena. Perquè hem de ser el camí, instrument de lluita afilat, antiga porta ben oberta, i no deixar-ho estar, i gaudir-ho amb la gent i amb els companys. Ahir el vent m'ho deia: Hola, ratolí! respira, agafa l'aire per cridar, revolta, somnia, avui començo a caminar. Desperta, respira, agafa l'aire per cridar, revolta, somnia, avui tot és començar. Perquè hem de ser el camí, un instrument de lluita, antiga porta ben oberta. Desperta, respira, agafa l'aire per cridar, revolta, somnia, avui començo a caminar. Desperta, respira, agafa l'aire per cridar, revolta, somnia, avui tot... Senyores i senyors, això és brutal! Uah, quina recàrrega d'energia està aquí a la natura! Espectacular! Doncs ara estic fent la pujada al Coll d'Ares. Aquest és el pas per on, durant la guerra, al final de la Guerra Civil Espanyola, tots els desplaçats van passar intentant anar a França a buscar una vida millor. Tot i que no sabien el drama que els esperava en arribar a França. Sembla el que està passant amb els sirians, els que venen de l'Àfrica. Així que em recorda aquesta gent fer aquesta pujada.
ja està, he arribat a Ripoll. Quarta etapa feta. Ara entrar a l'hotel, dutxar-me, rentar roba i dinar. Sempre.